cel. I aquesta imatge que duen sentment de Sant Antoni. És guapa, oh? Ves, home, ara que ve Sant Antoni l'hem de treure. Sí, és vera. Perquè és sempre tenim un recoll, llavors, quan venen les festes. I a més, tot ell ho explica tot. I què explicaria, mam? Compte-m'ho. Perquè, mam, realment aquest home qui era? Aquest va néixer pues, a lo que és l'actual Etiòpia, o sigui, en el corn d'Àfrica, saps, a part més enfora de la part occidental. I és de família benestant, quan van els seus pares, ho dona tot i se'n va a fer vida contemplativa, a fer d'ermità. D'ermità, el que nosaltres dèiem ermità. Un pare i un fill que tenien una malaltia, que se gangrenava, se'n van allà i prometen que si poden curar, perquè s'encomana a Sant Antoni, faran el que sigui per anar salvant també gent que estigui com que pateixi la malaltia que ells han patit. I aquesta malaltia que se deia? Se deia... Bueno, era mal de foc. Què és el mal de foc? És un ergotisme gangrenós. Això què és? Pues, la gramenera, sobretot en el sègol, és un microfong que mos crea una substància verinosa que contreu les venes. I encara ara és això? Sí, mira, en 1951 a França hi va haver una gran passa, hi va haver una afectació, i 2001 a Etiòpia també. I a més, a vegades forma part dels seus principis actius, forma part de medicaments. Vull dir que això s'ha anat i a vegades, inclusiu, als anys 70, la famosa LSD, la droga, tenia de base el mateix principi. No és raro que tothom estigui tocant. Clar, és que veuen al·lucinacions. Ets afectat perquè s'ha de mal de foc, perquè començaven al·lucinant, tenien marejos, sensament ni manco tenien un gran fred per totes les coses i després se cremaven. Entens? Vull dir, això és el mal de foc. A final de l'any 1791 desapareix l'Orde de Sant Antoni, si bé en el cas de Palma, fins 1844, es convent va permanèixer actiu. I això? Perquè ja se van conèixer quins eren els motius. Bueno. I el que havien de fer era que si ja era una festa, un gra contaminat, el que havien de fer era no menjar-lo. Per aquí també, el del foc, que a vegades veiem, els foguerons que veiem, perquè una de les coses que també vàrem promocionar és que aquell que tingués gra era cremar-lo. I d'aquí venen els foguerons? Clar. Clar, home, és el mateix que... Si hem desfigurat la història, nosaltres, eh? Sí, perquè l'hem convertit com a més comercial, més festiva, més repicó, més repicó de les festes de Nadal, saps? Vull dir, més final. Domingo, m'ha encantat aquesta explicació d'avui. Tenies ben estudiat en això, perquè tu de bon pinyet es treu tot això. Fa un parell de picató de mani cada vegada em dius... El mateix. Ressecant coses, ressecant. Vale, jo, en vez de cercar, te demanaré. Perquè tu penses que aquesta setmana comença la setmana dels barbuts, que crec que inclusiu en Joan, en Barcelona ja n'ha parlat també. Ah, sí? Sí, de Sant Pau, Sant Antoni, Sant Mau. Aquests són els barbuts. Que eren els representants. Aquests són els barbuts. Aquests ermitans sempre duen barba. Sempre duen barba. Perquè també feien fitxers. Era feina. Sí. I a més, vivien en tal situació de pobresa que no tenien ni per a fulletes de feitar. Ja ha desaparegut això, desapareixerà. És una pena. I de Domingo, anem a col·locar el local que ha puesto. Sí, mos convendrà que calia un espai on tenir, sobretot ara, aquesta setmana. Ara aquí venen les festes, com ve tenir l'hormi. Me